El debat sobre la contenció pressupostària impulsada pel govern ha generat una forta resposta tant des de l'oposició com des del sector sanitari. Concòrdia critica que es parli d'estalvi mentre es continuen fent noves contractacions públiques. El president del grup, Cerny Escalé, ha assenyalat la manca de planificació i reclama una mirada a llarg termini, amb inversió en projectes estratègics com un parc tecnològic o la connexió ferroviària amb l'exterior. Des del grup sociodemòcrata, Pere Baró assegura que el model fiscal vigent no funciona i demana una reforma que sigui més progressiva, en què qui més té, més pagui. Alhora, rebutja que l'ajust pressupostari afecti els serveis socials i demana que l'estat del benestar sigui una prioritat. Per contra, el grup parlamentari de Demòcrates, a través de Jordi Jordana, defensa la necessitat d'un pressupost equilibrat, però sense renunciar a compromisos com l'augment salarial del personal públic i les inversions pendents. En paral·lel, la banca sanitària de l'USDA ha alertat que qualsevol retallada pot posar en perill el sistema de salut del país. El sindicat denuncia la manca de professionals, la sobrecàrrega de feina i l'absència de propostes concretes en la negociació del conveni col·lectiu. Reclamen garanties clares que no es perdran drets laborals ni es comprometrà la qualitat assistencial i exigeixen un model sanitari públic amb inversió sostinguda i planificació estratègica. Segueix-nos per estar al dia de totes les novetats.